En aquests últims anys, l'Ajuntament de Blanes ha prioritzat un model de mobilitat que només pensa en els guanys econòmics i oblida les persones. Els temes de mobilitat es tracten de forma improvisada, amb debats de pocs minuts en els plens i sense que existeixi un pla de mobilitat que garanteixi un model de ciutat sostenible. Trabajaremos por la construcción del carril bus de Blanes a Lloret. Apostaremos por un medio de transporte público y de calidad para interconectar las dos poblaciones. Recuperarem i municipalitzarem les concessions de zones blaves. Quan vagin finalitzant el període de concessió, farem gratuïtes 1.000 places de zones blaves. Recuperaremos la línea 2 aumentando la frecuencia de paso de los autobuses y adecuando los horarios a las necesidades de los usuarios. Continuaremos el proceso de mancomunidad del transporte interurbano entre Lloret y de Blanes. Impulsaremos la creación de una línia nocturna. Necessitem un pla de mobilitat sostenible que proporcioni aparcaments dissuasoris gratuïts, transport públic digne, nous carrils bici i noves zones peatonals. Seguirem treballant perquè a poc Blanes camini cap a una mobilitat sostenible que doni prioritat a les persones i als barris, fent-la més humana i menys motoritzada. Recuperem Blanes.